Benvinguts al Friki Online càpsula 404. No deixem Panini i no deixem els superherois i ens anem a la col·lecció de mutants. Dues grapes dels X-Men. La més passat ve d'aquest, així les traiem de dos en dos. La número 7 d'aquesta etapa de Dugan com a guionista i la número 8. Anem a pams, anem primer a la 7. La 7 amb la Raz en el dibuix encara i Dugan en el guió. Aquí tenim aquesta nova etapa de Dugan, cada una hi ha una història normalment autoconclusiva i les històries riu que es van enllaçant. Per un cantó tenim aquest nou Cíclope disfressat de Capitán Krakoa, perquè els humans pensin que Cíclope ha mort, que no hi ha el poder de la resurrecció. I al mateix temps se li ha borrat la memòria a Ben Ulrich, el periodista que volia esbombar aquest fet. Hi ha mutants que estan en contra d'aquesta acció de borrar la memòria d'Ulrich i n'hi ha altres que són els que ho han fet, que pensen que ho han fet en fi de bé. Pel mig, una història amb un personatge que no me'n recordo com es diu, el Doctor Èxtasis, que pertany a Orchis, aquesta gran companyia que va contra els mutants, i que en lloc de portar homes tecnològics porta uns homes mutats amb animals molt xulos que ens recorden més el Doctor Moreau que una altra cosa. El dibuix de la Raz esplèndid com sempre, espectacular, amb aquestes Space Splash i amb aquest estil que té de caracteritzar els superherois realment molt bé. Segueixen aquestes aventures de mutants, ja us dic, amb aquestes històries autoconclusives que mantenen aquestes subtrames que són les que van lligant tota l'efemèride. De moment, Dugan se'n va sortint i cada vegada va a millor pel meu gust. Aquest darrer número ja veiem qui tenim a la coberta, a MODOK. Aquí lluitaran contra MODOK, que ha saltat un creuer d'aquests de plaer, fent uns dels seus experiments. Tot l'equip mutant funcionarà com a equip i Cíclope al mateix temps descobrirà qui va ser que va filtrar o va borrar la informació i el cervell de Nimrod. També històries d'amors i desamors per dins. Dugan en el guió, però a Pina en el dibuix. Ja no tenim a la Raz, que després tornarà més endavant, i aquí tenim a Pina, que realment també està fent-ho molt, molt bé, com podeu veure. Un estil propi, però també molt actual de lo que seria el còmic de superherois. Amb expressions... Ara em pica un ull. Bueno, ja està, no te'l rasques. Els ulls amb els colzes es rasquen. Tenim també un Space Splash bastant espectacular que us ensenyaré per aquí. O no eren aquí? No eren aquí, m'hi lieu. Res, el que us deia, el dibuix ens funciona molt bé i segueix aquesta etapa de Dugan com a guionista que anem seguint i que val molt la pena. Salut i a llegir còmics.